que ha elaborat aquest logotip. Em dic Dani. Primer parlarà la Paula, després la Mijal i al final la Meritxell. El nostre logotip és senzill perquè representa una càmera de cinema. També és original perquè representa una càmera de cinema amb cara, mans i peus. Creiem que és un bon logotip perquè una càmera de cinema caminant representa que la nostra productora hi ha avançat. També és increïble perquè ningú ha vist una càmera caminant. És agradable perquè les persones es quedaran boca al balanç. El nostre logotip és infantil i alegre, representaríem una productora infantil. També és molt valiós perquè ningú ha vist una càmera en forma de persona. El nostre logotip és el millor!